Què passa, gent? Va, un altre vídeo. Més rovellons. Aviam. Si els veiem tots. Això està molt remenat d'ahir, però la gent se'n va deixar uns quants. Aquí veiem, aquí n'hi ha un, aquí n'hi ha un altre, aquí dintre n'hi ha més. Els veiem macos. Aquí també n'hi ha més, són macos. Aviam, aquí vas destapant, van sortint. Això, aquí veiem tries segurament d'ahir, però hi ha naixença. Aquí n'hi ha un altre. Aquí n'hi ha dos més. Aquí n'hi ha més. Això pujava, estava pujant per aquí. Estava per aquí. Hi ha un altre.